Els trabucaires de Taradell van posar ahir a la tarda el ritme a la presentació del Camí. És una iniciativa per lligar totes les terres de parla catalana mitjançant la xarxa de senders i itineraris a peu ja existents. El projecte compta amb milers de col·laboradors a Catalunya, les Illes, el País Valencià, la Catalunya Nord i l'Alguer. Tots els que hi som. L'església de Palau és l'església del segle XVI, és de tardogòtica, es va acabar el 1563. L'església de Santa Maria de Palautordera és un dels punts d'interès del tram del Camí, que recorre el Montseny entre Sant Celoni i Vic. Aquest és el primer sender marcat i amb guia pròpia. En el termini d'uns 10 anys està previst que s'hagin incorporat al projecte uns 4.000 quilòmetres. Al capdavall és connectar moltes rutes turístiques i camins que ja existeixen parcials, fer com un camí de camins que els potenciï una mica tots en una gran marca cultural que abasti totes les terres de parla catalana. El recorregut, dissenyat per voluntaris locals, vertebra zones d'interès social, històric, paisatgístic o cultural. A més, és una oportunitat per potenciar les indústries turístiques. Un producte que pot atraure molta gent sana, gent que va caminar, que vol conèixer el país, vol conèixer la cultura, i em sembla un bon producte turístic. Tornar a descobrir una miqueta, potser no tant el Montseny, que ja està molt descobert, sinó totes les viles al voltant del Montseny. Uns 3.000 voluntaris escampats per tots els territoris de parla catalana s'esforcen a definir els trams, que senyalitzen amb el logo del Camí. Segons els seus promotors, aquest camí, contràriament al de Santiago, no té meta final ni motivació religiosa. L'objectiu és vertebrar el país.